Benvolgudes famílies, us fem un petit vídeo per si alguna de vosaltres no ha pogut accedir al correu. Sí que és veritat que si tenim una tableta o un mòbil o un ordinador serà potser la visió de la pantalla serà diferent, però a veure si amb això us ajudem una mica. Com veieu, jo estic fent des d'un ordinador i simplement accedeixo a Google en el lloc del cercador que teniu, que ha de ser, si pot ser, de Chrome, perquè estem fent servir els seus serveis. I aquí indico Gmail. En Gmail, un cop clico, és el lloc on podré accedir al correu electrònic, aquesta adreça que el tutor us ha enviat, no? En el moment que estic al Gmail, li dic que vull iniciar la sessió perquè jo ja tinc un correu que us ha enviat al centre, no cal crear-ne cap de nou. I un cop estic aquí, hi poso l'adreça que us ha enviat el tutor, jo ara us posaré la meva, però cadascú té la seva personal. Ai, perdó. Aquesta. Li clico a següent. I un cop sóc aquí, cadascú introduirà, en el seu cas, la seva contrasenya, que és, en aquest cas, la posarem així. I això us deixa accedir al correu. Un cop esteu a dins del correu, podeu anar als diferents missatges que l'escola us ha fet arribar. Per exemple, jo obriré aquest que conté les activitats o els deures o les feines a fer durant aquesta setmana. I quan veig aquí el missatge, un cop l'he obert, diu, benvolgudes famílies, com esteu? Cada tutor us ha enviat un missatge. Diu, tres fitxers adjunts. Només que jo cliqui aquí, l'arxiu se'm descarrega en el meu ordinador, en aquest cas. Si és un mòbil, també es pot descarregar un mòbil. I us el deixarà obrir també, en un principi. Podria ser que alguna família no tingui en el seu mòbil l'aplicació per veure els PDFs. Llavors, hauríeu d'anar al Google Play i instal·lar doncs, el PDF famós que us demana per poder obrir aquest tipus d'arxius. I un cop ja el tinc, que a mi se m'ha descarregat aquí mateix, amb un doble clic puc accedir a les activitats, on diu què faré, què n'he de fer, què no obtindré. Què faig quan jo ja he fet la feina? Ja he fet aquest diari personal i el necessito fer arribar al tutor o a la tutora. Doncs en aquest cas, jo vull redactar un correu, li redactaré a aquest professor, no? Li posaré, doncs, es tracta de les feines de la Laia Garcia, de tercer A. I aquí li puc escriure el que jo vulgui. Hola, Eva. Aquí adjunto el meu diari. Aniré a aquest apartat d'aquí baix, on hi ha el clip, i aquí podré adjuntar el fitxer. Li poso el clic i em va directament a un lloc del meu ordinador. En aquest cas jo ho tinc a baixades, tots els meus arxius. I en baixades dic, mira, aquí tinc el diari que he fet. He fet un diari en paper, li he fet una foto i l'he guardat aquí. Doncs aquest diari personal de la Laia, dic, obre, ja me'l té adjuntat. En el moment que jo li enviï la meva tasca a la meva tutora, bueno, aquí he posat Laia, però et posaria Eva o el correu de la persona corresponent, envio i aquesta persona rebria aquest correu. Jo puc adjuntar un arxiu Word, un arxiu de qualsevol mena. Els alumnes ho saben fer força bé. Doncs molts ànims i espero que us hagi ajudat.